Sembla que per fi comencem a veure la llum. Crec que aquesta temporada d'estiu de festa, cultura, serà bastant bona. Segur que serà molt bona. Quines diferències teniu més o menys a termes generals? Després ja aprofundirem en el cicle o en la programació cultural que vau tenir l'any passat. Bueno, l'any passat ja sabeu que l'Ajuntament de Mont-roig del Camp va apostar per no fer actes culturals ni festius durant la pandèmia, mentre no s'aixequés l'estat d'alarma. O sigui que una diferència brutal, perquè l'any passat ho vam fer tot a través de digitals i enguany doncs, ja ho fem tot presencial i amb les mesures convenients pel Covid, però tot presencial. Creiem que són molt millors. No té punt de comparació i, a més, la diferència és bestial. Com dius tu, des de passar-ho a digital, que cadascú està a casa seva. És que durant el confinament ho vam veure també així, que ens van acompanyar a través de concerts, a través d'Instagram i aquestes coses, però no té punt de comparació de poder viure-ho presencialment. Te volia preguntar també, Remei, ha costat molt organitzar-les pel tema restriccions que han anat canviant contínuament? Sabem que un dia es deia una cosa, tot anava pendent de l'evolució de la pandèmia i de les dades. Ha sigut molt difícil poder gestionar-ho tot i poder organitzar aquesta programació cultural d'aquest estiu? Bueno, ha estat una mica feixuga, perquè tu fas uns plans i no saps amb el que comptaràs. Avui hi ha les normes, demà hi ha les altres, vull dir, has d'anar fent sobre el dia a dia i fins quasi al moment no saps. Tu t'agradaria programar-ho amb el màxim possible, però clar, tampoc te pots arriesgar perquè has d'anar moment per moment, depèn de les indicacions del Covid que et fan des de la Generalitat. Per tant, ha sigut difícil, no? Una mica difícil, sí. Però no impossible. I aquí estem. En aquesta programació, Remei, hi ha espectacles per a totes les edats, des dels més petits de la casa fins als més adults, no? Fins als més grans, sí. Així és. Va, anem a repassar-la. Com comentava jo a la introducció, aquesta programació d'estiu ens encetarà amb l'Òpera a la plaça. Sí, des del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Mont-roig obrim la temporada cultural de la millor manera possible, i que és amb un brindis. I brindem per tots els ciutadans i amb totes les ciutadanes per deixar enrere tot aquest any tan difícil que han viscut. Brindem amb la Traviata, òpera a la plaça i a la fresca, el dia 25 de juny, a la plaça Mossèn Gaità de Mont-roig, a les 10 del vespre. Que si no m'equivoco, Remei, això és una substitució del Liceu a la fresca, que enguany no es pot fer, no? No, enguany Liceu de la Fresca ho ha suspès per causes del Covid i ja no ho ha portat a terme, i a Mont-roig agrada molt l'òpera i vam apostar per aquesta primera actuació que fos el més semblant possible al Liceu la Fresca. I és aquesta òpera a la Traviata. Després, la següent cita que tenim és el concert Moment. En què consisteix? El concert Moment es fa el dia 2 de juliol a les 10 del vespre al Parc de les Oliveres de Miami Platja amb l'artista local Núria Esquius, que ens oferirà un concert que s'anomena Moments, de música pop, tango, música espanyola, entre altres. I estarà acompanyada del pianista Jorge Verela. És a dir, que passem de l'òpera a una mica de més distinció d'estil, d'això una mica més variat amb aquest concert. Sí, perquè hi ha gustos per tot. Després també torna el cicle Sons de nit a l'Ermita de la Mare de Déu de la Roca. Per la gent que no ho conegui, en què consisteix aquest cicle? Bueno, aquest cicle és de fer concerts dalt a la Verge de la Roca, l'ermita, i allà els concerts amb la lluna i les vistes que hi ha són concerts molt emblemàtics que fa uns quants anys que es posen a terme. Llavors, el dia 10 de juliol comencem amb el primer, a les 10 del vespre, amb el pianista Lluís Capdevila, que instal·larà el seu piano de cua a la plaça de l'Ermita i ens oferirà el concert del seu últim disc. Clar, l'encant és pujar aquest piano de cua dalt a la muntanya. Vull dir... Una aposta gens fàcil. No és gens fàcil, no. Però és una aposta que fa i serà molt emblemàtic. Quins altres concerts es podrà veure en aquest cicle? Continuem el dia 21 de juliol a les 10 del vespre també amb el duet Medena, amb la cantant Andrea Agustín,
que ens oferirà un recital de jazz, blues, entre altres, acompanyada també d'un pianista. Ja veus que enguany apuntem pels pianos. Està bé, està bé. Sí, Són 4 anem concerts, de no? piano. Sí. Llavors passem als sons de nit petits, que estan dedicats als més petits i petites del municipi, i constaran amb contes, històries, música, dansa, teatre, i tindrà lloc també dalt a l'ermita. Comencem el dia 11 de juliol, a les 7:30 de la tarda, amb la companyia Yo me lo como, yo me lo gusto, que oferirà l'espectacle familiar La volta al món en uns quants contes. Ple de contes i ple de música. I aquest seria, crec que no ens queda cap, o queda algun altre? Sí, queda el diumenge dia 22, a les 7:30 també a l'ermita, que es podrà gaudir de l'espectacle El confinament de la Laura, que és un espectacle familiar amb teatre, dansa, música, on un pare i una filla ens expliquen les seves històries. I com va viure el confinament. Com van viure el confinament, sí. La Laura. Que segur que tots els nens i nenes de Mont-roig i Miami Platja se senten molt identificats, perquè jo crec que els nens van viure el confinament d'una manera molt diferent als adults. Clar, i que els hi expliquin una mica i que veguin que hi ha altres nens i nenes que han viscut més o menys de la mateixa manera, doncs penso que serà molt positiu per ells. Sí, totalment. I acabem amb el cap de setmana diatònic. Diatònic, sí. Llavors, el dissabte, dia 7 de juliol, serà el 14è cap de setmana diatònic, que enguany la novetat que és per qüestió d'aforament es passa al Parc Maria Martori de Mont-roig. Està organitzat pel Guillem Anguera i l'Associació de Veïns Muntanya Roja i que més endavant ja diran a més on s'han de buscar les entrades i com s'ha de fer per accedir-hi. De moment no hi ha gaire informació més sobre el cap de setmana diatònic. Però tota la resta sí que hi ha informació i sí que, Remei, si ens pots donar una mica d'informació de servei, la gent que estigui interessada en assistir a totes aquestes activitats culturals, com pot aconseguir les entrades? Si no m'equivoco, són gratuïtes. Sí, nosaltres diem entrades, més que res, per tindre un aforament limitat. Clar, l'aforament s'ha de limitar, s'ha de fer una inscripció prèvia, diem entrades, però no són entrades físiques, no? És una inscripció prèvia que la poden fer al Departament de Cultura, al correu electrònic cultura@montroig.cat, indicant el nom, cognoms i número de telèfon per tenir un registre dels assistents, o bé a la Casa de Cultura de Mont-roig o al Centre Polivalent de Miami, de dilluns a divendres, de les 9 a la 1. I, Remei, per anar acabant, no sé si ja pots saber si s'ha animat molta gent a adquirir-les, si ja s'han posat a la venda, bueno, a la venda entre cometes, que jo m'he entès que són gratuïtes, però que és per poder controlar-ho, i no sé si s'ha animat ja molta gent, la gent té ganes de cultura? La gent té ganes de cultura, es va posar a les inscripcions a partir del dia 15 i Déu-n'hi-do la genteta que se n'anava apuntant. Inclús se van posar primer les 2 de la Traviata i del concert Moments i s'estan apuntant ja els sons de nit. Cosa que pensàvem fer més endavant, no? Només era, doncs, fer una sortida de la temporada d'estiu i, donar una miqueta d'informació de tots els actes, no? Però encara en queden, no? Encara en queden per tots els concerts. Sí, de moment encara en queden. Doncs totes aquestes persones que vulguin viure la cultura a Mont-roig del Camp, com ens ha explicat la Remei, amb tots aquests actes i activitats que tenen programades, ja saben com ho poden fer per poder reservar la seva localitat. Remei Benach, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Mont-roig, moltíssimes gràcies un cop més per acompanyar-nos aquesta estoneta a la plaça. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Fins la propera, que vagi molt bé l'estiu i que vagin molt bé tots els actes culturals. Moltes gràcies, igualment.